En la següent caixa trobareu el trivial de Física i Química per a segon, tercer i quart d'ESO. Hi ha diferents taulells per a que puguen participar diferents grups i està dividit en 5 blocs: l'activitat científica, la matèria, els canvis, el moviment i les forces i l'energia. Trobareu cartes per a segon d'ESO de color blau claret. Hi ha per a que puguen jugar 5 grups. Cartes per a tercer d'ESO de blau més fosc. També hi ha per a que puguen jugar 5 grups. I per últim, cartes de color negre per a quart d'ESO. També està disponible el currículum per a que puguen consultar en tot moment, que se'ls pregunta, i fitxes per als diferents jugadors de colors. En la descripció d'aquest vídeo teniu el taulell per a poder imprimir, la llegenda amb els diferents blocs i el currículum de segon, tercer i quart d'ESO, les preguntes i respostes de segon d'ESO, també per a poder imprimir en format PDF, les de tercer d'ESO en color blau una miqueta més fosc i de color negre o blau fosc les de quart d'ESO, amb totes les respostes. Participa en el teu centre i organitza concursos amb centres del teu voltant.